No, que l'he mogut i... Sí. No, m'anava directe així la cara, saps? Vull dir que la tinc que aixecava una mica escolta, s'intenta. No, per això. Bueno, aquesta taula és una mica més petitona, Bueno, doncs aquí ens apretarem. Va. Ens apretarem. Tenim fred, això, escalfar les manetes... Una caga calenta aquí, vull dir... Vinga, som-hi! Som-hi, va! Hola, què tal? I benvinguts una vegada més al Mierdòfono. Marc Muñoz, com estàs? David Ferran, com anem? Pues aquí. No diré res. No diré res. Crec que la gent és suficientment intel·ligent ja. Home, jo crec que sí, que la gent entendrà, no? No tractem els mierdòfones d'estúpids, no? Sí, va, tirem. Vinga, va. Vaig a ressuscitar. Avui anem picaditos i al pie. Rapideta, reset i al peu. A veure, em toca a mi ressuscitar, vale? Vale. Vull ressuscitar la connexió que tinc amb un company anònim de la feina, vale? No sé qui és, Vale. però tenim el mateix metabolisme I cagueu a la mateixa hora. però ell s'aixeca 5 minuts abans. Oh! M'entens, no? Oh! Sistemàticament, quan a mi em venen les ganes d'anar a cagar... Tu a quina hora ets d'anar a cagar? Entre les 10 i mitja i les 11. Ah, vale. Allà sempre cau. I, tio, és que és... Si tasseta calenta te la trobes. Sí, però també... quants vaques ja? És que s'ha espatllat un. Saps com se t'espatlla el teu lavabo? Aquell lavabo on estàs a gust, saps? El petit, aquell fosc, aquell de la cantonada, aquell que no és tan... no hi va tant la gent, doncs aquell s'ha variat. És que treballo al carrer i us cago en el xino. Ja... Ja tens tu el teu xino amagat, el teu xino que almenys renta una mica la tassa. Sí, ja, clar, portes moltes poblacions, vull dir, però bueno. Saps on pixar i on caga gratis, vull dir... Ja, sí, la ley de la calle al final aprens això, no? On pixar i cagar gratis, sí. Ja saps aquell hospital, el CAP, que pots agafar i dius, bueno, saps que més o menys estarà bé. El CAP que està bé, sí. Bueno, va, i vull matar, vale? Ressuscites aquest home, aquest home desgraciat. Vull ressuscitar la connexió aquesta de dir... Vale. Hòstia, que en el fons m'ho prenc a conya de que quan entro al lavabo dic, me cago... Però sempre és el mateix, no? Jo diria que sí. O sigui, seria molt estrany. O sigui, és que és... I no t'esperes mai a mirar qui és, jo miraria. Ja. La violència de sortir de cagar i trobar-te una persona... Que em miri a la cara. Al segon dia t'ho dic jo que s'aixeca 10 minuts o més tard o abans. Que em miri a la cara. La violència, ja que hi ha exercir la violència de sortir al vàter i mirar els ulls. Saps? I la vergonya de dir, aquest home d'entrar ara. I que em miri em faci... Jo m'esperaria 5 minuts. Jo optava per aquest tipus de violència, saps què vull dir? Bueno, es pot plantejar. Sí, igual puc fer des d'anar mirant, a veure si el veig, no? Com ara m'estan entrant les ganes de cagar, començo a mirar a veure... Jo ficaria davant de la porta, però clar, què fas? Vas, tu estaves tancat... No, jo vaig al lavabo, tal, i quan obro la porta dic, me cago en nena, ja ha arribat el tio, se m'ha adelantat. I què fas? Pues menjar-me la peste i plantar un pi, perquè jo tinc ganes de cagar. Home! Vale. O sigui, la qüestió aquí és que els dos ens entra la caca a la mateixa hora. Vale, però no és que et trobis el bany ocupat. No. Vale, jo pensava que anaves allà. El tema és que jo pensava que anaves allà i el tio estava cagant, saps? I no passa l'escobilla. De rapidito. Deixa ja... però això ja la violència d'esperar-te, saps? D'esperar-te i violentar-lo, saps què vull dir? Violentar-lo al sortir. Jo pensava que anaves i no podies cagar perquè el trobaves al tio cagant. No. Vull dir, jo no sé qui és, home. Que és pitjor. Sabia qui seria. Bueno, però hi ha gent aquesta pudorosa que va, no? I se'n va al despatx i al cap de 5 minuts torna, saps? Ja. Jo et dic jo que divendres... I violentar i fer... Et dic jo que divendres va venir algú darrere meu que... Olé, també? Olé. Jo no em vaig quedar curt, Però res, vinga, va, matar, vale? Vull matar una cosa amb la que he connectat molt fort aquest Nadal, així en general, vale? Que són les expectatives,
Com a concepte. Vale. Expectatives mai són bones. O sigui, Sí. per molt baixa que te la posis, la vida sempre et pot posar una decepció. Sí, correcte. Però de les decepcions més d'això sempre pot venir, eh? Vull dir, aquella gent que... Fota't! Per haver regalat trunyos tota la teva vida, ojalà t'hagin portat un trunyaco. Allò que aquest Nadal ja... T'han regalat una merda o no? Estem parlant d'això? No anava per aquí. Anava per... Bueno, aquest Nadal serà raro, però almenys... Ai, te l'has menjat. Tal, i pues, per lo que sea, pues, hi ha gent que s'ha menjat els torrons amb la tele, per exemple. Aquest Nadal ja serà més normal i la Omicron, per lo que sea, bum. A tu puc tirar tres bruts, ja que estem parlant de l'Omicron. Si no vols fer res més en aquest programa, que treure dels bruts, endavant. Pot ser que certa persona propera a tu et va tirar la peta de que éreu molts a l'hora de dinar al Nadal i tu a la tarda vas donar positiu i tu vas dir, no passa res! No va ser ben bé. Va haver-hi un te lo dije? No. Això no va passar. Que bona que és, però va pensar fijo. No, però va dir, bueno, va dir... Us una mare. No, va dir textualment, tu has fet tot el que havies de fer. Menys quedar-te a casa. Menys juntar-te 30 persones en una habitació tancada. No, al final no ens vam juntar tanta gent, al final, però bueno. Pocs no, sin más. Van haver-hi trucades. Com va ser aquest WhatsApp de família que acabo d'estar amb vosaltres, he donat positiu? És que en el fons va ser... Acabo de donar positiu. En el fons va ser família me'n vaig perquè no ho tinc clar. O sigui, més que d'això va ser un... Bueno, gent, jo crec que m'està pujant la febre, l'antigen donarà negatiu, tot el que tu vulguis, perquè vaig fer dos antígens i vaig dir, però jo crec que tinc febre. I no se't va tirar la peta després? No. No, perquè jo vaig arribar i vaig dir, família, no em trobo bé, què faig, em piro? I van dir, no, home, no, fes-te un antigen, tal, pot ser un catarro, un cop més, David, delegant la responsabilitat en els demés. Això mateix. Saps la tranquil·litat d'esperit que em va donar a dir? Jo he entrat i ho he dit. No vaig trigar ni 30 segons en entrar per la porta, família, no em trobo bé. Si dono positiu, no serà culpa meva. No, en sou tots testimonis i sou tots responsables de que jo estigui avui aquí. Un cop més em sembles un miserable. La meva mesquindat a vegades... Des de la meva inseguretat, des de ser un miserable. No, ser un tio merda, un tio poca cosa. I a tot això, a quina puta merda regal barat vas fer a la teva parella? No, tio, un regal pepino. Una parella, el primer any de parella sí, no? Ha fet un regal. Què és un regal pepino per tu? És una experiència, els junts. 20 euritos! 20 euritos! Seràs cabron, seràs el típic que et pagaràs. 50 per barba. Seràs 50 per barba perquè també... Jo també m'he regalat a mi. Clar. I al final seràs tan miserable de dir, la gasolina paga tu, que l'hotel l'he pagat jo. Saps què vull dir? Que ets aquest pal. No va per aquí. I què t'han regalat? Un mojón, t'han regalat un mojón, ojalà t'hagin regalat un mojón. No m'han regalat un mojón. Bueno, sempre cau algun mojón. Però ha tornat una cosa a la meva família, que això feia potser des del 2006 que no passava, que és el té fill. Uf! Han donat pasta? 50 euritos. Han donat pasta i l'has acceptat amb canes a la barba, David. Què vols fer-hi? Vull dir, el teu tiet et ve amb tota la il·lusió de dir, aquest any sí, tiet, ja veuràs. Tiet, ja som grans. Feu-vos un sopar amb la parella, saps? Tiet, som grans, ja no fa falta, ja no toca, vull dir... Però et donen el sobre i tu no mires. Sí, clar, què serà? Un sobre, però m'han donat diners, òbviament, però no tocava, ja no toca, amb canes a la barba ja no... Jo acabava de regalar, juntament amb ma germana, per sort, gràcies Gigi, perquè sense tu jo seria un merdes en aquesta família, un cop més. Vam fer un regal, un àlbum de fotos, ben parit, no sé què, va ser molt emotiu, va ser maco, va estar guai, va ser... Barat, no? La part emotiva compensant... Llavors, clar,
realment nosaltres va ser com, no donem el regal abans, perquè ja sabem que... Que us caurà en Viloia. No, Viloia no, però que igual si l'altre que ve al darrere ve amb un jersei per l'avi. Bueno, ja sé. O sigui, I l'altre, el meu avi emocionant. puto desgraciat de merda, presumptuós de dono jo l'últim regal, Que saps? serà millor, que farà més il·lusió. Ojalà un any, tio, algú regali algú bo. Home, no, no va ser ben bé així, I em treguis amb vergonya les tres No va ser fotos així, mal no va ser ben bé pagades, així, no va saps? ser Que ben segur bé que la així. meva única contribució és Gigi, que et dec. No, home, no. Que vaig fer uns xurritos de celo. Vinga, va. Vinga, ens vaig enganxar moltes fotos. Tira. Vinga, va, la teva secció, tira, va. Va, he portat un Va clàssic. necessitar llarg avui, eh? Sí, Ara, no pateixis. de posar-nos al dia. De que no ens hem vist ja hem dit posem al Tal dia. qual. Vaja, El videoblog del Mierda Fora. Jo porto una secció clàssica, la secció clàssica de Marc, que és miscel·lània, vull dir, quan porta molts temes que no li omplen per una secció, saps? Portem temes picaditos. La llibreteta de xistes del Marc. Sí, però m'ha arribat que agrada, perquè és així picadet, és així, mini seccions, saps què vull dir? Llavors, bueno, tiro un miscel·lània, vull dir, anem tema per tema. Sí. Ja saps que jo És bufet. Sí, pum, i en cru, vull dir, canvio, saps? Vull dir, canvio sense avisar. Pica, secció pica. Sí, jo soc com aquell camarer que encara estàs aquí sucant i et treu el plat, saps què vull dir? Vale. Vale, vinga, va, tinc diverses per a veure a quina començo. Vale, Vinga. començo primer, vale? La meva parella condueix... A veure, no condueix malament, vale? Condueix de l'est. No condueix de l'est, no. Simplement agafa un cotxe cada 3 mesos Vale. i l'agafa amb por. Vale. Com que l'agafa amb por, va insegura, va més lenta, no es coneix la ciutat, llavors es salta durant 2 voltes a la rotonda, saps què vull dir? I t'acarinya. No, a mi no m'importa, ja dic, a mi no m'importa. Estem a una pujada, es posa nerviosa perquè se'n vagi per darrere, llavors ho vol fer ràpid i se li cala, saps què vull dir? I bueno, a mi no m'importa. No m'importa que condueixi d'aquesta forma, saps què vull dir, no fluida i tal. Però vaig al costat, em suda la polla. Vale. Però hi ha una cosa que sí que em molesta. Saps? A veure. Que jo ara vaig conduint. El cunyau. Jo ara vaig conduint i hi ha un desgraciat o una desgraciada davant que l'està liant Vale. i ja no puc fotre-li la puta bronca perquè veig a la meva parella allà, saps què vull dir? Saps? M'imagino la meva parella allà patint, saps què vull dir? Calant-se-li 3 cops seguits, saps què vull dir? Sí, això és veritat que Llavors, no prou. ja no em puc enfadar, tio, ja no em puc enfadar i m'ha robat, ja et dic, T'ha robat la cosa més de cunyau, de poder exercir violència gratuïta, però en el fons ens fem des de la seguretat d'una cabina. Ara. Però clar, Jo ara ser innocua. i ara veig aquella persona que dubta si gira, si no gira, què tal, saps què vull dir? que fos molt nerviós. I que diria, venga, conya, tonto, saps què vull dir? I quan ho vaig a cridar, dic, és que podria ser la meva nòvia. Podria ser ella, saps? I m'ha robat aquell moment. A mi no m'importa que condueixi malament. Jo dins seu no m'importa. I que em pitin i tal. I ella, lo siento, dic, a mi me da igual, que pitaran, saps? Sí, que no fos a mi me la suda, sí. però clar, jo m'agradava insultar gratuïtament. Jo era del pitido amb la moto, que pi, vull dir, jo era del que amb el moto redirigia el trànsit, A mi em passa al revés, que la meva parella es puja al cotxe i no sé què li passa, se li encena un botó que és com, bueno, va, tio, no sé què, li pilla un... Bueno, puig agressiu, també conduint. Ja m'ho dius, però jo no em considero que sigui un conductor agressiu, però no em fico... Sí, em fico nerviós, però la meva parella és... No, però jo, clar, jo volia pagar bronques, saps què vull dir? Ja no puc, i m'ha robat això, vale? Primer tema, segon tema, vale? Pasamos página. Bajamos página. Vale? Jo m'he anat a viure, la meva parella s'ha vingut a viure a casa meva, vale? I ara vivim junts, i la meva parella li agrada ficar espalmetes, d'aquestes que fan aromàtiques, olor, i a mi em sembla una cosa de putíssima mare. Putíssima mare. Estic esperant el pero... No, és una cosa, vale?
T'ha sorprès que estigués tan atent. Sí, no. Deixa que flueixi, David. Relaxa i disfruta. Relaxa i disfruta. Sí, t'estic escoltant. Llavors, bueno, què passa? Que jo, vull dir, fem espalmetes, tal, us recordo que tinc una gata, que creiem, jo pensava que era de Lleida, però creiem que té síndrome de Down, vull dir, té problema, no miola, fa saps? Vull dir, té problemes de parla, és poc intel·ligent, i ara ho demostraré, baveja, vull dir, problemes amb la parla, baveja, poc intel·ligent, síndrome de Down, la gata té síndrome de Down. Què passa? Que la gata veu l'espelma i diu, a veure si la puc apagar. I li ha de jugar a veure si la puc apagar. Però recordem que no és molt intel·ligent. Saps què vull dir? Però clar, la gata, ella sap que si toca el foc es crema, li agrada jugar un joc que és fico la mà ràpida i a veure si amb la inèrcia del vent l'apago. És que la teva gata... Té un monogràfic. 9 de cada 10 cops no ho aconsegueix. I es xarrusca. I en comptes d'olorar a la banda, saps? O sigui, jo entro a casa meva i fot una olor a pollo frito. O sigui, la meva gata va amb cremades. Vull dir, jo l'he de portar aquesta setmana a vacunar i no m'atreveixo per la de claques. Vull dir, @servicios sociales de gatos, perquè la meva gata té... A part, es crema, s'olora, va allà, olora, les celles també, els bigotis, vull dir, mama, els bigotis, no és les celles aquestes, les veus així com recargolades, saps què vull dir? Casa meva, des que s'ha instal·lat la meva parella i encén putes veles, i a veure, no podem... Olora a gato chamuscat. No podem evitar, vull dir, no sé, es pot fer d'una altra manera, no? Que faci bona olor a la casa sense ficar espelmes, vull dir, a veure, si la gata s'ha d'anar cremant i t'han de trucar @ perrera... Però té el rotllo, però que s'ha de dir, a veure, tio, unes espalmetes, queden la mar de bé, saps? No, que jo ho entenc, però si tens una gata que té... I jo pensava, dic, ja aprendrà, saps, ja aprendrà, i no aprèn. I no. Li pot més... Has provat amb un cactus? A veure què passa. Li pot més lo divertit que el... Sí. Canvi de tema, Vinga. Aquesta història tu deixa'm... Et demano que no interrompeixis, deixa'm explicar fins al final, vull dir... Pel que pugui passar, vull dir... Si saps la història o no saps la història, vull dir... Saps? Vull dir... Aquesta setmana han vingut els meus sogres de la República Txeca a casa, del qual l'únic que parlen és txec i una mica de rus. Aquest matís m'ha encantat. Pont de rus, saps què dius? Bueno, vull dir que no ens tanquem, no ens tanquem al món, saps què vull dir? No tanquem-nos. Por lo que sea. Que no faci pudor tancat. Rus! Saps? Sí. Òbviament la meva comunicació més és somreir i assentar. Saps? Somreir i assentar. Total, que el pare de la meva parella és molt futbolero. Llavors, dic, hòstia, anem a mirar a veure si hi ha algun partit, saps, del Barça la setmana que estan, saps? I això, i jo miro, i hi ha un Barça-Madrid, però clar, dic, hòstia, és impossible aconseguir entrades pel Barça-Madrid. Total, que li començo als meus pares, estic parlant un dia amb els meus pares, tal, i dic, hòstia, quina putada, pel Barça-Madrid, tal, i em diuen, hòstia, tenim una amiga que té un carnet. Saps què vull dir? Diu, te'l pot donar perquè vagi el teu pare. O sigui, el pare de... Sí. Hòstia, que de puta mare, quedaré com un rei, un Barça-Madrid, tal. Le dic, Ivet, dile a tu padre, que el pare contentíssim, Barça-Madrid, i anava dient, voy al Barça-Madrid, i el partit era dimecres, i jo dilluns dic, hòstia, hi ha Covid, hi ha limitacions en l'accés, vaig a trucar al meu tiet, que va a tots els partits, saps? A veure si... I em diu, sí, hi ha una limitació del 70%, saps? T'has d'inscriure per aconseguir entrades. I tardes molt, clar, això era dilluns, el partit era dimecres, i tardes molt en apuntar-te, saps què vull dir? O sigui, vols de fer molta atenció, em diu, no molta, i ja quan hi hagi partit t'aviso, saps què vull dir? Com dic, si el partit és dimecres, saps què vull dir? Per què no ho fem ara? Saps? Em diu, Marc, el partit de dimecres es juga a Aràbia Saudí. O sigui...
O sigui, Supercopa d'Espanya, Barça, Madrid. On s'havia de jugar? Clar, no. Aràbia Saudita. Hòstia, i ja has vist que jo no tenia ni puta idea d'aquesta informació. Ara que ho has dit, hòstia, sí, algo me suena. Clar, he pensat, igual, a toro passau, saps? Algun cop que algú que l'he explicat, si va a Aràbia Saudita, dic, sí, això que s'ha enterat avui, que has ficat les notícies i ha sortit a Aràbia Saudita. Si no, com jo, et menjaves la decepció del sogre allà, vale. El sogre, s'havia passat tota una setmana dient-li als amics, me voy al Barça Madrid, me voy al Barça Madrid. El evento, saps què vull dir? El evento futbolero, un clàssic. No només vas al Camp Nou, sinó un Barça Madrid, saps què vull dir? I jo, I a què va anar? Bueno, al final, no, vaig mirar, hi havia entrades... Al camp de l'Europa? Hi havia entrades del Barça, de bàsquet, que també li agrada el bàsquet, i vaig veure un partidàs entre Palo, Què? L'Aro, va fer la volta a l'Aro i va entrar, No són partidars. No, però vull dir, són partidars. del clàssic a veure un partit de bàsquet, un molt bon partit de bàsquet. Era la final de l'Euroliga, vull dir, els dos equips que van estar a la final, vull dir, però... Sí, bueno... Almenys el vas portar a almenys el vas portar a la ciutat esportiva. I en aquell moment, clar, vaig dir dimecres, clar, que jo veig, dic, hòstia, els meus tiets tenen carnet, demanen si els carnets, veig un Barça-Madrid, dic, ni ho intentis demanar-li el carnet perquè ningú et donarà uns carnets per un Barça-Madrid. Igual, si l'haguessis preguntat ja t'hagués dit. Clar, si l'hagués dit, i em van caure un carnet, això, bueno, total, que bàsquet. Cagada pastoret. I res, vull dir, aquesta és la meva... Aquí ara arriba l'entrecot. Hem fet el pica-pica... No, ja està, jo he acabat, Ja està? Sí, jo ja... T'he portat 3 històries. No, fantàstic. T'he portat 3 històries. Miscel·lània, m'encanta. T'he portat 3 històries i em guardo també una més per al 4 minuts de mis mirtes. Fantàstic. El chistecito... Sembla poc. Guarda, em sembla fantàstic. 4 històries. Jo no diré mai res. Una història amb la meva gata que es crema. La història de la meva nòvia que condueix. I una història divertidíssima amb sogres i especulació i corrupció a Aràbia Saudita. Vull dir, què més vols? Res a dir. A més em va molt bé aquesta última història. A veure què portes tu. Perquè jo vinc a parlar d'alguna que ja he introduït abans, que són les expectatives, vale? Bueno, com ja ho has insinuat, que jo no volia dir-ho, volia explicar-ho ara, jo pilla Covid per Nadal. El dia de Nadal. Vale. I clar, ha sigut allò de... Nadal, vaig anul·lar tots els putos plans de sopars, de gent, de tal, perquè volia fer Nadal en família. 3 dies abans vam quedar tu i jo i vària gent per fer unes birres, no m'entens? No. No vam quedar amb l'Héctor, el Jordi... amb exterior, 4 persones. Bueno, llavors ja no m'han anat tots els plans. Bueno, però perquè l'Héctor feia molts mesos que no el veia i bueno, en fi, vale, ok. Però sort que va ser a l'aire lliure i tal. Però, bueno, jo crec que encara no tenia Covid, que el vaig pillar el dia següent a la feina. Però bueno, la qüestió és que, clar, 10 dies de confinament i clar, vull dir, dius, després d'haver passat els 3 mesos del confinament de l'original, del Premium, del Gromitos, No sé per on vas. Sí, aquest xiste de Gromitos no. Era un xiste? A ver. Del Colacao original, el de Gromitos, és igual. Però què és el Covid Premium? Funciona. El Covid no, ja feia la premissa. El confinament. El remate igual era bo. El remate igual era bo. El confinament Premium, el de Gromitos, és igual. Vale. Que clar, però en el fons jo vaig ficar-hi les mateixes expectatives que hi havia en aquell moment. És a dir, jo no he pres res en tot això. És a dir, jo per mi era com, tinc 10 dies de confinament, aprofitaré, llegiré, tal... A més, estava de vacances. O sigui, les meves vacances han sigut estar al sofà amb febre durant 4 dies. I vinga, i som-hi. I tot allò de aprofitaré les vacances, fotré coses per casa, aniré a... Vull dir, bricolaje, tal, tot, escriuré, llegiré... Res. Saps allò de dir? Però és que a més era com... Però si estàs malalt, tio... Sí, clar, sí, però al final era com...
se n'esteva al cap a 38 de febre, saps? I jo estava allà i dius, va, ok, no només les vacances seran trobar-te malament, sinó que totes les expectatives han caigut, no? I d'aquí la reflexió de, bueno, tornem al no flipar-se. No flipar-se amb res. I començo, i em va fer la reflexió de, hòstia, quantes coses tens unes expectatives que poden caure fàcilment. Totes, però no allò de faré un plan i tal, i que se't caigui com portaré el meu sogre a tal i al final, no. Anar al supermercat... Tindré un sou digne. I treballaré poc. Viuré una casa com la dels meus pares. Soc arquitecte i em guanyaré la puta mare a la vida i no patiré mai pels calés. Podré comprar de mercat i de proximitat. Pues això mateix. No em tornaré un trentañero putero i de dretes. Dile aquell xaval del 15M que va acampar, No pagaràs impostos, ja. Jo ja sóc aquell, tio. Jo ja sóc aquell que va dir, ja pagaràs impostos, desgraciat. Però, clar, quantes coses poden ara mateix per mi causar-me una decepció a nivell d'expectatives d'anar a comprar i que no quedin els Kellogg's que a mi m'agrada comprar. Hòstia, tio... tenir ganes de... Apuntes molt baix, No, aquí està, però que inclús apuntant baix, la vida, la meva vida, em pot portar decepcions. Tenir ganes de cagar i que no surti. Va ràbia, Això, molta ràbia. És una putada. Tu estàs allà i dius, uah, m'estic cagant i pixant i tu te sents allà i res. Per mi hi ha una cosa més putada. És porta rato pixant-te i quan arribes a casa penses que faràs una pixada que és i no. I t'has aguantat tant que ja no és agustera. O arribes a casa i cagues, però no del tot. Queda un remanent, que t'aixeques amb el cul mig obert i no d'allò. Decepció rere decepció a la vida, Vull dir que són cosetes... Això no són expectatives, tu tens expectatives a veure si acabo avui amb el cul net? No. Però allò de l'expectativa d'arribar i cagar i quedar-te com un senyor i de dir me cago a gust, saps? Pots obrir, relaxar-nos, saps? A gust. I dius, hòstia, si obro la boca faig corrent, saps? Pues això, expectatives d'aquestes, i ara n'has tret vàries, et volia preguntar a veure si tu tenies expectatives d'aquestes, que dius, bueno, però en el fons n'has tret unes quantes, ja. Sí. No, la reflexió en general però això no són... No flipar-se. Això no són expectatives, són coses que és com, avui no saps què vull dir? Però en el fons sí que és una expectativa, de dir, vaig a comprar aigua, llet, no sé quantos, tal, i arribar i no podés, i te jodes, pues... Sí, no ho sé, jo igual és com, no hi ha això, pues compro una altra cosa, vull dir, saps? Vull dir, no... Bueno, aquí la no soc tan organitzat, no hi ha Kellogg's, pues aquesta setmana galetes que estan ben bones, també aquestes, pues les Príncipes, avui tenen de Príncipes, o... Ja, però... O ja que no hi ha Kellogg's, com que no soc tacany, ja que no hi ha Kellogg's, em compro igual aquell capritxo que és més car. No, però si no és per calés, és perquè jo soc home de despertar-me i esmorzar el meu bol de cereals, el meu muesli, el meu, i que en el fons és... No tenia la meva rutina, el meu dia a dia. Jo un cop més, aquesta secció pintava que potser... No, encara. Potser apuntava, hòstia, Nadal, Covid, tal... Havia apuntat alguna expectativa, però finalment... No, finalment... Ha tornat a ser secció. Que ets un miserable. Encara. Ja, després de la que vas fer l'últim... Saco cosa. Ja em sembla... Ja vinc sense expectatives. Jo ja vinc sense expectatives. Bueno, però sí. No, sí, però igual no tinc, jo ja et dic, no tinc moltes expectatives, sí... Vinc molt tranquil, saps què vull dir? O no em frustres, saps què vull dir? No... Ja, bueno, perquè tens molta tolerància a la frustració, potser. És que no ho sé, és que no em provoca, sí que em puc frustrar amb coses, saps què vull dir? Però que no hi hagi cereals, saps què vull dir? He intentat buscar una premissa així una mica d'absurd i per el que sea, està generant aquí una taula de debat que no era la meva intenció. No, està bé.
Està bé, vull dir, no, m'ha semblat la teva ricidesa, vull dir... No, expectatives, coses que em fan ràbia, sí, vaig pensar una mica més així, coses que em poden fer molta ràbia... Jo vinc molt tranquil, tio. Ja ho veig. Molt tranquil, és que penso, arribar a casa no hi ha pa, i dic, me'n vaig fora, saps a dir fora. No, me'n vaig a dinar fora, trobo una pizza. No vius la decepció, No, no hi ha pa i això, hòstia, doncs toco una pizza, saps què vull dir? A mi m'ha passat una que és arribar a la Cerdanya i no tenir claus. Ja, però... Això ja no és d'expectatives, això ja és de ser gilipolles. Òbviament, de dir, home, a veure... Òbviament sortir de casa i tancar la porta, vull dir, fa mal, però bueno. Sí, no... Pues res, sin más dilación, fins aquí la meva secció. Jo sí crec que no planifico, jo vaig... Ja, és que aquest és el problema. Jo crec que soc molt de... el que va sortint, saps què vull dir? Al moment, que em ve de gust, vull dir, connectant... O sigui, més del que he de fer, sinó que em ve de gust ara, saps què vull dir? Ja, però si... Ja. Claro, però si et venen de gust Kellogg's i no hi ha Kellogg's. M'entens, Sí, però busques un altre súper o... Bueno, fas una ruleta amb el twister i vas, pues mano izquierda... Si no hi ha altra cosa, sí. Pues res, fins aquí la meva secció, sense masses expectatives. Porto secció davant jo, també, ara. Secció davant? Sí, vull dir... No sé com anem de temps, vull dir, avui estem... Avui cafetero, vull dir... Secció mig debat, mig... Bueno, plantejo un format de tele que he descobert i m'ha semblat genial, saps? En su cabeza era a la República Txeca. Allà... Un format de la República Txeca, vale? Vull explicar-lo i després anem a debatre sobre certes... O sigui, primer ens centrem en el format i després anem al socarrat. Vale. Vull dir, allà és un reality de trobar parella, vale? Fins aquí, ok. Fins aquí, base, saps què vull dir? Sí. Vale? First dates. No, és que no és diferent, saps? És més concurso para encontrar pareja. Concurso. Saps? Hi ha un home o una... concurso és una bona premissa. Hi ha una dona o un home que es como el concursante y, bueno, el que elige y luego están los concursantes, ¿vale? Vale, o sigui, hi ha un que és el pretendiente, l'aspirante a tenir pareja. I pot ser un noi i pot ser una noia. Vale. Doncs en aquest cas, fiquem que és una noia, vale? Tens com 4 tubos, vale? Tens 4 tubos transparents, vale? On està la persona dintre, però estan opacs, no els veus. Vale? Doncs, el primer que t'ensenya és el penis. Vale? Tot opac. Les persones totes estan pilotes. Vale? Llavors, t'ensenya només el penis, però què és això? Primer pla, d'acord? Però què... Però, d'acord, no veus? D'acord, estàs tranquil·lament allà i d'acord vaig aixecar el cap i vaig veure a una tele d'aquestes. Però en quin moment en aquest país s'ha passat de comunisme a polles a la tele, tio? Espera. Doncs clar, jo vaig veure un penis enorme i què està passant, saps? Llavors tens 6 penis, saps? 6 polles, vale? De les quals una t'has de desfer. Saps? Ui, aquest està circumcidat. Per al pene, saps què vull dir? Que aquí vam veure una mica la meva pregunta. Bueno, espera, després anem a continuar, saps? O, és que m'estic apuntant aquí coses. En el cas contrari, saps què vull dir? Vull dir, si està l'home, doncs tot de xotxones. Saps? Vull dir, tot de xotxos, llavors tu has d'eliminar un xotxo, el xotxo que menys t'agradi, vale? Llavors després, el següent pla és xotxo més peus. I elimines un altre. Saps què vull dir? Després, xotxo més peus més panxa. I elimines un altre. Almenys han de realitat el rei dels pits, vull dir. Xotxo més peus més pits, saps què vull dir? I finalment no veus la cara, vale? Llavors després, estava en xec, vull dir, després, llavors, no sé què passa, que a l'última ronda tens dos persones amb pilotes, la persona que escull està vestida, i no sé per què la fan despullar, i l'última el tries despullat, vale? I després se'n van a fer una cita, vale? Aquest és el concurs, vale?
Jo tinc moltes preguntes. Espera, primer vull llançar una pregunta. Tu veus 5 xotxos? I sabries triar quin t'agrada més? Ni de conya. O sigui, vull dir, quin seria el teu criteri? Quin seria el teu criteri? O sigui, no són cazurros, vale? I cada cony és diferent, i hi ha més caiguts, hi ha que tenen més llavis, hi ha que estan més cap endintre, vale? Però tu sabries quina preferència tens? Però com de primer pla? Perquè clar, o sigui, a veure, vull dir, també veus, ja veus... No, t'estic parlant... Pliegues, ja veus allà panxa, ja veus... No, t'estic parlant de què? És que no m'ho estic clar. O sigui, pèl, sí? Pèl, penis, ou i aquí, vull dir, això. Vale, o sigui, pubis. Això. Pla d'això, vale? I aleshores la tele te'l fien en un primer pla. On tens un penis o un con en primer pla, però mai prime time ni en porno havia vist un primeríssim pla tan d'un... Oi? Clar, tu com triaries un cony? No ho sé, no triaria un cony. Sí, ja triaries un cony. A veure, sí, pues jo què sé, pues... No s'ha de triar, has de descartar. Aquest és el tema. Has de descartar. Aquest cony a veure, perquè triar potser se'n fa més difícil, però descartar... Clar, què descartes? El que faci pinta més descuidat, jo què sé. Descuidat? Què és descuidat? Jo què sé, tio. Pel sí, pel no... Pel sí, però són parros que molt abundós, doncs potser diria, bueno... No, però molt depilat igual t'han ficat una nena de 5 anys. No! I l'estàs triant, No, molt depilat igual tampoc. Estàs triant igual una nena de 5 anys, guapete. No, jo em veig a mi la meva tita amb tot el d'allò i tampoc no m'agrada. Vull dir, no sé, un cuidat, A més, jo què sé, si tu has d'ensenyar la polla a la tele, tu no t'arregles. Depèn, no ho sé. Perquè, clar, aquí va la meva pregunta. Quin és el càsting d'aquest programa de tele? No ho sé. Aquí ve la notícia. Ara mateix s'està fent el càsting a Espanya. Tites normals no n'hi ha. És a dir, tot és o pollón que flipes o el que la tenen de pequeña, perquè si no... No, són penis normals. O sigui, com tu, com jo, vull dir... O sigui, pot aixecar moltes ampolles, això. Moltes ampolles? Clar, vull dir, quines preguntes tens? No, això, el càsting, vull dir, el càsting aquest de dir, vull dir... Hola, ¿qué tal? Hola, me llamo Martín y me mide 15 centímetres. No, vull dir, clar, perquè és com... Però és que és molt normal. Però al concurs hi ha algun tipus de pregunta, hi ha... No, tries penis. És elegir, és... Sí. Es tapen... Sí, veus 6 penis... A veure, estava en txec, vull dir, no s'entendrà molt, però veus 5 penis i tries un penis. Bueno, la dinàmica no devia tenir gaire més, tampoc. No, veus 5 penis, elimines un penis. Saps? Vull dir, veus un penis i uns peus i elimines penis i peus. La meva pregunta també és, com a espectador, que... Has vist aquesta polla? Uf, pots dir? Clar. Aquest glande, uf. Jo els explicava, i tots em deien, no triem. No, per què triem? Vull dir, home, i tant, es tracta de... A veure, tu veus el passapalabra i estàs... Clar! Álvaro, saps? Tu ja t'ho saps. Jo estava allà i a veure quina polla em menjaria. Home, per favor, saps? En plan, aquella, ui, aquest li cauen molts sous, aquests sous cauen molt cap a terra. Vull dir, saps? És que amb els sous també et dona una... Clar. A centímetre, anys que passen els 30 anys. Això penso que aquest que és més fàcil de treure una polla que un cony. Poder sí, poder hi ha més informació, poder hi ha més... Potser sí hi ha més informació. Perquè potser un cony, la informació potser està més recollida dins. Vull dir, si estàs dret, tampoc... Que hi ha molts tipus, hi ha molts tipus, però crec que són tot coses més sutils. Sí, però jo crec que potser és més visió ginecòleg per poder triar, no ho sé. I tampoc no et sabria dir, Però així a priori... Sí. Ara, em sembla... ¿Con qué te quedas? Y luego ya, bueno, si es abogado o si es tal, ya... Està bé. Però clar, és com, hòstia... És puro físico, ja no és... Com igual has triat el millor perquè el t'has el tema és... Molaria que fos gent normal, o sigui, amb una mica de sobrepès... No, és
és així. Era un senyor que s'havia de sentar. Era un senyor amb panxota, saps? Un senyor amb panxota. No, tens gent de 80 anys, tens gent de 50, tens gent de 20, tens nois, tens noies... I el presenta Juan y Medio, per favor. No. A veure, aquí qui presentaria això? Jo no sé gaire, de presentadors de tele, ni puta idea, però... Tampoc. Ramonxo, el del Grand Prix. Y vamos con las pollas! Comodín. No sé, saps? Vull dir... No ho sé, però... No, mola perquè és que lo divertit... Clar, lo divertit és que sigui gent normal. És gent normal. Aquí a Espanya m'imagino pues el típic tatuat, el choni que flipes de me curro mi cuerpo y voy a un programa de la tele a verme en pelota, saps? Vaig veure un home amb un senyor panxot, és més, li van tenir que donar un tamboret al final, o sigui, perquè se'n va llarg el programa. No se li ha vist la cara i es va tenir que sentar un tamboret, saps què vull dir-te? Aquest nivell de normalitat, saps què vull dir? De normalitat de... Hòstia puta. I després la cosa aquesta que també m'he apuntat aquí, que és com... Tu també ha passat vergonya. A veure si tindràs aquí 5 persones despullades i tu al final, entre dos, t'has de despullar. Perquè si no, vull dir, a veure... I després van a tindre una cita vestits. Aquest programa es tracta de... Igual que jo la meva secció l'altre dia era saco cosas, aquesta gent és gente en bolas. Pero no gente buenas, o sigui, no buenorros i buenorras en bolas, no, gente en pelotas. Ja et dic, o sigui, reitero, que lo bonic és això, a mi em va fascinar el primeríssim pla, és que... saps? És que clar, el primeríssim pla, o sigui, jo això ho vaig veure, saps que m'havien mirat la tele? Vull dir, jo això ho vaig veure, saps, m'havien convidat a dinar amb una família amb nens, saps què vull dir? Després els nens s'havien anat a dormir, saps què vull dir? Ens vam quedar al sofà, la parella, o sigui, la parella i la meva parella i jo, fent uns vins, saps què vull dir? I de volta jo em vaig donar compte, saps què vull dir? Em vaig trobar uns primeríssims plans, un pene, saps què vull dir? Que jo no sabia de què anava això. Què tiene que ser? No, oye, no, cariño, estoy viendo una polla en la tele. T'ho juro que el meu primer pensament va ser... És broma. No, anem a tindre un intercanvi de parelles. Com? Vull dir, m'han portat un intercanvi de parelles. Vull dir... En quin moment he passat una cortina de bany vermell i jo no m'he enterat? No, és que t'ho juro de que volta estàvem fent uns vins amb una parella, saps què vull dir? Saps, allà fent uns vins. I justament, i de que volta, sí, amb el puntet del vi, perquè sí que ens va traient vi, no sabia, amb aquell puntet del vi. I de que volta, hòstia, bueno, saps què dic? És que, vull dir, aquesta especificitat de detall és que porta a... Elige tu pròpia aventura. Avui em follaré aquesta noia i aquest home es follarà la meva parella i t'ho juro que va haver un moment que em vaig plantejar la situació, la vaig valorar... Bueno, pues... Arribats aquí, coses pitjors he fet. Saps què vull dir? Sí que l'has fet, sí. I a veure, i tot l'any la meva parella està adaptant-se als plans dels meus amics, com per jo ara... Igual, com seré jo que jutge aquí tradicions. No, tradicions no, és com ella s'adapta, sempre ve aquí amb els meus amics i s'adapta als meus plans, com per jo ara, per una setmana que abans, seré jo el que dic que no. Ara seré jo el que dic que no, saps què vull dir? Igual la barbacoa de la setmana passada a ella no li venia de gust i se la va tragar amb patates, saps què vull dir? Pues aquí. Pues bueno, pues mira tu, empenya pèl. I no, i després em va explicar que era un... Hòstia. Que era un programa de tele. Hòstia, que bo, tio. Que bo. Mare meva. Hòstia, pues... Pels interessats, estan fent els càstings a Espanya, aquí. Per D-Max. Però t'he de dir... Hòstia, li pega. I que estigui doblat per sobre. Saps què vull dir? En plan, guarrete. Que s'escolta més lo checo que lo...
Quin ídolo. Total, em fliparia, em fascinaria, Lo bo d'aquest programa que sigui txeco és que segurament abans hauran fet un txeco, saps? I aquí l'únic xista de la secció. Vale. Però clar, també, en el fons hi ha un punt maco de que, vull dir, si no porten gente esculpida, saps? Si porten gent normal, jo vaig veure normals... Jo vaig veure 2 rondes. I en més de 2 rondes ja... Jo vaig veure 2 rondes. I la primera ronda, vull dir... Clar, perquè no és un home i una dona i s'acaba el programa, vull dir, van fent. Vull dir, dura. No, primer un home, primer tria un home o primer tria una dona. Sí, però vull dir que el format és... Quantes polles aguanta la gent? O sigui, quanta estona veiem polles la gent aguanta? Em sembla que hi ha 3 persones que trien. O 2 persones que trien. Vale. Un i un, dius, vale, ok. Et menges igual primer polles i després et menges cons. Bueno, vale, ok, sí. Vale, solen fer-se. Hi ha lesbianes també, vull que està bé. Bueno, clar, no. Si ho encaren com des de la diversitat, body positive i aquest rotllo de... Vale? Era morbo positive, crec que... Vale, però... Crec que era més morbo positive, Vull dir... Claro, aquí va. Però crec que no. Crec que no serà porno amateur, no serà porno feminista. No serà... Jo he de dir, he vist porno molt dur. Jo he vist porno molt dur, vale? Ho sé, d'aquell que fa una... He traspassat línies i barreres que després no un sempre... cop has acabat has dit... Que s'han de borrar de la història. M'han molestat. M'he fet nosa. No t'han fet nosa, el que em preocupa és que no t'ha fet nosa. Vale? Però no m'havia violontat mai tant. Home, és que a veure, en prime time, veure 5 persones allà... Bueno, com el primeríssim primers plans, saps què vull dir? En fred dels primeríssims primers plans. A part, que la polla caiguda té una entrada... No fa tant de goig. No fa tant de goig, no. És que està mal acabat el penis, No, el penis és molt maco, però no fa tant de goig. No fa tant de goig. Quan penja més els ous que el penis... Jo t'he de reconèixer, el primeríssim primer pla, aquell, amb HD, amb tele de menjador, saps què vull dir? Amb tele de menjador, de veure el partit del Barça, saps què vull dir? És que és d'aquest peti una neurona. Bueno, va, pues res, fins aquí el programa d'avui. Ens hem anat llargs, espero que ho hagueu passat bé. Compartiu, doneu-li like, subscriveu-vos, com sempre, que ja no ho diem mai, i fins al programa que ve. No queda ningú ja. Això no veiem, pobra gent, per escolta que ens veuen. Però si no queda ningú aquí. Sí, que queda gent, se no sé. Héctor, tira de la cadena, Ai! Héctor. Héctor. La cadena.